45 minuts ja. Vale? O sigui que ja recuperem una miqueta la normalitat. No, no importa. Bueno, bona tarda a totes i a tots. Quin taller? No toquem, Lluís. No sé si... Aquí tenim l'assessor. Bueno, va. Primer que es començarà Pau, li dirà unes paraules. Recordar-vos que Pau porta... Des del primer dia també venim. Vale. Dai, toquem, Lluís. Hola. Bona tarda. Soc Pau. I després... Anem a un temps, volia parlar. I aquesta història som quan meva pintava amb un pau, Can Clau, Cavajol Poma, Franca Viu, Tiro, No Flau, No és el pobre, tot pinte econòmics, ara damunt la Nacional i l'autopista. I com diu el meu amic Joel, no vull fotre follons. No m'has de no existir? Que som? La basura a Espanya? Nosaltres que més hi estim. O que vam fer com a propaganda a Ikea. De veu que més hi estem. Que encara s'ha publicat a un diari. Jo ja ho havia pensat. Pues collons, que sabes que més hi estim. Què em fas? Solució ja, a pescar gratuïta ja. Moltes gràcies, plataforma veïnal. A pescar gratuïta ja, per a totes i tots. De pa de pau. Vale, anem a començar. Però felicitar a Pau i felicitar també a tantíssimes persones que no han pogut vindre mai en la vida en un tall. Uns perquè no han pogut, els altres perquè tenen temor que això els repercutisca negativament en els seus negocis, perquè encara continua hi havent gent que se sent pressionada, perquè la paraula llibertat continua sense existir realment. Per tant, anem a agafar i a dir que aquesta gent que no ha pogut vindre, aquesta gent que mos dona suport, nosaltres sabem que estan, que mos continuem veient via totes les imatges que mos graven, via tots els comentaris. És una lluita molt llarga, feta per moltíssima gent. Aquí no hi ha ningú que sigui més que altres. L'únic que sí que vam intentar és tindre unes idees bastant clares. Era un atac molt dur al nostre territori quan nosaltres, el 16 de setembre del 2015, me'n donem compte perquè es publica, perquè és que la gent no m'ho enterem de tot el que es publica. Cada dia hi ha la immensitat de notícies, mos venen tants d'inputs que vas i dius, bé, tot bé, però sabeu qui mos quedem? Si una cabra ha saltat per allà, si la dona d'un jugador de futbol, les tonteries, este sí. Però una cosa tan important com fer 11 rotondes, 66 quilòmetres línia doble contínua, destrossar una carretera que tenim, que era la més important, això no se passa. Per tant, quan nosaltres veiem això és quan mobilitzem i tirem endavant. Perquè l'única solució per a aquesta nacional no fos destrossada era tindre aquesta gratuïtat. L'única solució és que sí, perquè construir una altra via pot tardar 15 anys, com a mínim. I sabem que aquestes promeses dels Reixos Magos no venen. Per tant, aquestes promeses de desdoblar esta, de fer-ne una altra, tot això, nosaltres tontos no som. Per tant, l'única solució immediata és aconseguir això. I mira que és difícil. I això ho heu aconseguit, que no es renova la concessió, el primer punt. Però ara anem a començar en un minut de silenci. Un minut de silenci que anem a destinar a totes aquelles persones que es quedaran a la carretera. Tant dona, si és la carretera del Poblet, si és la carretera C12, si és la carretera d'aquí, la carretera d'allà. No importa. Totes aquestes persones que es queden a la carretera, que la vida per a una família canvia. I canvia, i la majoria de vegades és culpa nostra, de que no sabem conduir, de que som burros, de que contestem el WhatsApp, de que mos encantem, que se surt de festa,
Reconeixem la meva culpa. La culpa és nostra del que passa. Però també és nostra per no haver lluitat per unes infraestructures. I això és una mea culpa que tenim. Anem a fer este minut de silenci per tots els que ens han deixat i, per desgràcia, per els que ens quedarem. Perquè és un lloc tan fàcil de morir. Per tant, un minutet per ells. Que el nostre projecte és molt complicat i molt difícil d'explicar. Quan nosaltres sortim a explicar, hi ha tants de conceptes que de vegades he de reconèixer que no sabem arribar. No és fàcil explicar-ho. És un text que possiblement té 3 minuts i en aquests 3 minuts tens que tindre l'atenció de la persona. I no és fàcil, i quan vos ho dic, perquè ho explico cada dia, i quan he acabat d'explicar, jo me'n vaig i dic, no li he sabut explicar. Anem a fer-ho, a explicar-ho un croquis ràpid. La carretera és un negoci, i com a negoci que és, hi ha gent que lluita, perquè esta mamella, estos diners, no es perguen. Això dona molts de diners en molts de llocs. Estem parlant de manteniments de carretera, de construccions de carreteres, però tot són diners. I aquí, fa molts d'anys, se fa una proposta de dir, fan falta fer autopistes perquè les carreteres no donaran prou. Farem una autopista, la pagarà una empresa privada, com no arriba, l'Estat l'ajudarà a pagar la diferencial dels interessos, però quan s'acabarà aquell tracte, aquella concessió d'anys, la AP7 tornarà a la gent del territori. Tornarà a ser pública. Este és el tracte que s'acorda. En el tracte que s'acorda van menjar-se carreteres del nostre entorn, a l'Ampolla, al Perelló. Se van menjar carreteres que eren com esta, però era per un bé, perquè el dia de demà ens ho trobarem. Van pagar 4 xitxes. Se va fer la carretera i la carretera ha donat molts de diners. Però molts de diners. L'AP7 els ha fet gors i lluents. Per tant, agafem i diem, senyors, s'acaba el 1998. Els contractes dels treballadors ja ficava que era hasta final d'obra, com si diguéssim. No hi havia una fetxa. La fetxa va passar. La fetxa es va acabar. I possiblement, en una de les reunions de qui ens representava, possiblement el Majestic, en els governants d'Espanya, per aprovar els pressupostos d'allà, els ho interessava la millor agafar i demanar que renovés més anys la concessió. A canvi de què? Perquè sempre hi ha un canvi d'algo, no? El territori, a canvi de què? Què hem guanyat en aquest territori? Ens han donat algo d'aquests 20 anys més de renovacions, d'una empresa ocupa, i quan dic ocupa és perquè és consentida. L'administració ha consentit que es quedessin i que guanyessin més diners. I en cap moment he sentit mai que se la supervisés si realment totes les vies estaven en condicions. Que fiscalitzar algú les inversions del que ells teòricament tenien que invertir en la AP7. Això no s'ha fet. Però ara, venim a la nostra 340. Una 340 que es va agafar, se'ls ho va dir a tots els veïns, que aquí no poden ficar res, ni un muret. Perquè això
teòricament anava desdoblada. Guerres internes, pobles que es barallaven... Quan un estat vol fer alguna cosa, vosaltres vos penseu que li importa el consens del territori? Una merda! Algú li va preguntar al Càstor a la gent si el volíem? Les nuclears ho ha preguntat algú? Quan volen fer alguna cosa, te guany. Iau. I això ha passat. La 340 se va vendre com que se desdoblaria. Aquí no es podia construir. Jo tinc una caseta aquí al costat. No, aquí no es pot fer res. Anirà desdoblada. Mos fan creure que entre no hi ha acord entre polítics. I llavors mos fan com quan érem xocotets. Si et portes bé, te compraré un cotxe. Hòstia, em portaré bé que em compraré un cotxe. I tu vas i li preguntes, i si es porta bé li compraré el cotxe? Diu que li he de comprar el cotxe. Però mentrestant calla. Aquestes paraules molt les van fer l'A7, també. L'A7 van dir, no farem esta perquè en farem una altra més a dalt. Guerres polítiques entre territoris. Que si els de dalt, que si els de valls, pegam-nos uns, pegam-nos los altres. Senyors, ni els de dalt són dolents, ni els de baix són dolents. Som tots tontos. I som tots tontos, i jo el primer, perquè aquí t'han fet creure que mentre mos barallem passa el temps. I això és el que ha passat. Mos ha passat? Mos han passat 20 anys. I mos han passat 20 anys i pareix que no, però això és cuéntame. Estem igual, però no igual. Quan nosaltres decidim sortir al carrer és perquè el dia 16 de setembre del 2015 se reunixen els nostres alcaldes, els nostres presidents dels consells comarcals, el delegado del gobierno. Se reunixen tots per agafar i decidir el que possiblement els interessava. Destrossar esta Nacional 340. Destrossar la comparativa que fem nosaltres. És que això és el riu. La lluita dels nostres mestres, que són els del riu, la tenim també aquí plasmada. És la via de comunicació, són els accessos a este riu. Mos ha donat molta vida. Això mos ha unit a territoris. I ara se ho carreguen i no passa res. Tot Déu calla. En l'excusa d'aquestes rotondes beneficien els municipis. Quan volen fer una inversió, fan un pont. Quan tu te'n vas d'aquí a Barcelona o te'n vas d'aquí a València, hi ha pont, baix d'un altre pont i baix d'un túnel i dalt vés a saber el que hi ha. Senyors, aquí no hi ha res. Se n'han fet de ponts, però se'n poden fer més, se poden millorar més. I la covardia dels nostres polítics de dir és que no me la faran. Què collons? Lo que, senyors, hi ha un interès en destrossar esta carretera perquè mai en la vida funcione i perquè tot el trànsit d'aquí se'n vagi pagant per una autopista. L'AP7 acaba d'aquí 15 mesos. Totes les administracions saben que esta és una realitat. Lo que mai s'ha pogut, ara se sap que d'aquí 15 mesos és gratis. Gratis mai, eh? La paguem dels nostres impostos. Com paguem dels nostres impostos l'A3 de València a Madrid. O com paguem tot el que circumvala Barcelona o tants de quilòmetres. Tot això ho saben les administracions, però no ho diuen que d'aquí 15 mesos això és una realitat. Que l'obligació o prohibició d'anar per aquesta via no fa falta. La podíem tindre ja. En 30 i algo milions, estos 15 mesos se podien pagar. Ne pagarem més en les bonificacions. Nosaltres us ho vam dir del primer dia al món polític, que nosaltres vindríem aquí, que faríem la faena bruta, però que ells anessin a màxims a negociar. Que ells són els nostres representants legals. Que anessin a màxims. Demanem això. I en canvi, els nostres polítics què han fet? Han fet el mateix que el 15 de setembre del 2015. Anar a buscar que el món del transport l'obliguen perquè és un benefici per a la concessionària. Per la nostra seguretat, vos ho creieu? Vosaltres creieu que ells pateixen per la nostra seguretat? Si per seguretat fos, els hem deixat anar gratis fa 3 anys, quan van començar. Fi de comptes, el 2006, Magdalena Álvarez va signar un document on assegurava tot el trànsit que no circulés per l'A6 en un límit. És a dir, quan se va fer el tercer carril de Tarragona a Pacallà, que aquí no el tenim, se va garantir
assegurant-se a l'estil Castor, la concessionària, un límit de trànsit. És a dir, que l'única empresa que no ha tingut crisi ha sigut Abertis, perquè sí o sí se'ls ho té que pagar. El tribunal va donar sentència 1.490 milions d'euros pagarem entre tots pel trànsit que no ha anat. Però si no ha anat, anem-hi, que igual paguem. Però no interessa dir això. No interessa que siguéssim tan burros. O sí que interessa que siguéssim tan burros. Continuant, per a fer-ho ràpid i donar pas als meus companys. Dir-vos que este gran negoci d'aquí 15 mesos podria ser una realitat, però ja lluitaran perquè això no sigui. Falten 15 mesos perquè aquesta realitat sigui, que la gent pugui anar gratuïtament, sense teletac, sense condicionants d'entrar i sortir pel mateix puesto, sense aquestes comèdies que a Altafulla no ho fan, que no fa falta, i que hi ha 350 quilòmetres d'autopista nostra catalana, que entres i surtes i ningú sap, però és de pagament, són peatges a l'ombra, i els paguem entre tots. Dir-vos que un govern i l'altre govern no han treballat per a una ciutadania, han treballat per uns interessos. I els que s'omplin tant la boca dient que volen l'AP7 gratuïta, que diguen si la volen per a sempre o només per a uns mesos. Mentre és d'uns, sí, però quan a la millor serà nostra, no. Per tant, hem invertit hores, invertim temps. Totes les notícies que van sortint, vos garantixo que entre moltes persones, entre ells Enric i molts de vosaltres que esteu aquí, esteu informant-nos del que passa. I el que vos dic, Nacional 1, AP1 Burgos, d'aquí 83 dies és gratuïta. Gratuïta és el condicionant que el manteniment lo paguem tots, eh? Vale? Però el pagarem a gust, perquè hi ha gent que s'està morint a la Nacional 1, com nosaltres aquí. I allà ho tenen claríssim. I allà parlen de que tots entraran i sortiran gratis. Per què aquí no? Allí estan preparant les connexions i els accessos als municipis. Per què aquí no? Per què volen fer-nos creure que això no es pot aconseguir si ho tenim aquí? Perquè possiblement tenen ganes de pegar-li mos en este bocadillo. Este bocadillo té molta xitxa i poc pa. I este és de jabugo. Per tant, la nostra lluita continuarà, perquè d'aquí 15 mesos volem celebrar que és vostra la carretera. 400 i pico dies que mos falten... 480? Quants? 480 dies. I això mos ha portat a lluitar, a intentar explicar a gent que es pensa que nosaltres tenim algun interès. No el tenim. L'únic interès que tenim és intentar que hi hagi més seguretat i que el nostre territori, esta via, no perdi activitat econòmica. Que els nostres fills no se'n tinguin que anar. Hi haurà espais que ells volen que sigui residencial i ho respectem, però s'ha de lluitar perquè allí sigui desdoblada. Però els llocs que té que tindre l'activitat i el comerç ho necessitem, perquè això és l'aigua que mos porta la força. I esta aigua no l'hem de perdre. Gràcies a tots. Bueno, esta setmana ho heu notat, no? Bastant. Dilluns al matí, entro a la carretera i jo apareixia m'ha robat. De tranquil·litat, ara. Tranquil·litat. Però jo també, quan vam començar els talls, una cosa que pensava, fotem fora els camions i la carretera serà una altra, perquè ho sé, la problemàtica que patiu tu, Carme, en entrada que hi ha en aquell camí, els camions, molta gent que ha perdut la vida en esta carretera, per xocs també, encara que no sigui culpa dels camions, en camions. Però ara vos vaig a fer la següent reflexió, que vull que l'analiseu tots una miqueta. I sé que possiblement molts pensareu com jo i molts, evidentment, sempre hi ha diversitat d'opinions, però vosaltres imagineu que aneu al metge i aneu al CAP i està ple de gent.
i està la sanitat col·lapsada. El dia aquell està col·lapsat. I parles amb aquella xica que ha recepció i diu què podem fer perquè això vagi millor. I aquella xica te diu, mira, com la gent gran fan servir més la sanitat, els desviarem cap a la privada i els pagarem el 50% i l'altre que s'ho paguen ells. Vosaltres ho acceptaríeu, això? És injust, veritat? Però els altres que estarien allí, que tenen menys de 65 anys, estarien contents, tant? Òbviament. Però això que vos dic ara aquí està passant en la Nacional en trànsit i està passant també en la sanitat, d'una manera o altra, perquè qui vulgui operar-se de pressa que vagi a la privada, però això també està passarà en l'educació. I poquet a poquet, qui tingui diners, disfrutarà de la vida. I qui no en tingui, se quedarà un pringat. Els camions van obligats per l'autopista perquè per aquí ho tenen prohibit el pas. 500 euros si no poden demostrar el trajecte. Ells no són els culpables d'haver passat per aquí. A ells es tindria que aplicar una bonificació també. I aquesta bonificació tindria que ser igual com la resta dels vehicles, del 100%. El 100% per l'autopista, tant a vehicles lleugers, cotxes, motos i demés, però els camions també. I si un camió vol passar per aquí, perquè, ojo, tenint l'autopista i tenint aquesta, jo passaria per l'autopista. Però si un volgués passar per aquí, que pogués passar. Que si un volgués parar a un restaurant, que passés i si li para la policia, que fan la seva feina també, no donar explicacions. La carretera aquesta és nacional, l'han pagat tots. Igual que la sanitat, igual que l'educació. I tots tindrien dret a passar per aquí. I com bé ha dit Llorenç, passaven per aquí perquè no tenien cap altra carretera. Perquè ja s'ha espaviat a Vertis, la concessionària, que aquesta colla ampolla estigui aquí al sud de Catalunya i al nord del País Valencià. Este trosset d'aquí sempre ha sigut la bona pizza que diu ell. Però ara estem contents perquè uns se'n van per allà. Però no oblidem que aquells que van per allà obligats estan pagant i també tenien el dret que passa per aquí. Tot perquè no seu dia no se van fer les coses bé, com ha dit l'amic Llorenç. Passant a les bonificacions, heu vist un munt de cartellets, aquí imposta, prohibit camions, a tots els puestos, prohibit camions. Algú ha vist un lletrero majo que fique gratuïtat pel trajecte? Com és això? Que millor passa gent per aquí que ve de València i no ho sap, que passant per l'autopista podria anar gratis. Què passa? Que trànsit s'ha oblidat de senyalitzar? O possiblement hi ha un interès perquè els vehicles no passen per allí? Doncs possiblement aquesta és la segona via. Hi ha un interès perquè la gent no sàpiga que per allí poden passar gratuïtament. És més, hi ha moltes publicacions per Facebook i demés, però realment ningú aclareix el camió per on té que entrar, per on té que sortir, per on pot passar, per on pot anar, i la gent d'aquí no sabem què han de fer per tindre l'autopista gratis. Si teletaxi, sense teletaxi, si sortir a Salou, si torna a entrar... Sí, ara ve, Rafael. Perquè no volen que se sàpiga. No volen que se sàpiga. Volen desviar el trànsit de camions i els altres que s'apanyen. I ara vaig al que diu Rafael. El tram de Salou en Torredembarra, allí no fa falta teletac. Tu arribes allí, agarres el paper, vas en el cotxe i quan arribes a la sortida del peatge el tornes a ficar i se puja la barrera. Aquí no, aquí mos fa falta l'aparatet, que per cert és de la Caixa, casualitats o millor, pagant. A més, has d'entrar, has de fer una entrada i sortida, però quan tornes has de passar pel mateix forat. I a més en 24 hores. Quan a Girona això tampoc passa. Suposo, ara que no tenen camions, deuen ser veïns. Doncs que sàpiguen
Què fan campera circulant per aquí si hem aconseguit la gratuïtat que vagin per allà? Però bueno. Si no, vagin per baix, que tenen fàcil. Que vagin per baix. Ja, bueno. Ja, fica, este puesto fan això perquè la gent no li molestéssim. Que poguéssim tindre una altra alternativa, que no gratuïtat. Però ara bueno, que és la mitja hora, són tres quarts d'avui. És igual, és igual. La mitja hora. Que sapigueu que altres llocs de Catalunya tenen peatges a l'ombra, que no fa falta barrera, i al llarg de l'AP7 hi ha llocs de Catalunya, en la mateixa concessionària, imposat també, bonificat pel govern espanyol, gestionant una mateixa empresa, tot, i aquí, aquí són, quan hem entrat, els últims i tenim els menys avantatges. Els avantatges són que estem discriminats en la forma de pagament, el lloc de desplaçament i el temps. Perquè una persona d'aquí, si se'n va a Barcelona, té que anar i tornar en 24 hores? Per què? Perquè no interessa, no interessa ni interessat mai. I el que anem a dir-vos ara és que la lluita s'ha pogut acabar aquesta setmana. I mos hem agarrat i mos hem repartit medalles a tots. Perquè hem dit, hem aconseguit l'autopista gratuïta. Això ho hem pogut fer. I tots hem estat contents. Però sabem que el que va passar aquí és que ara que entra el transport pesat, el pròxim pas imminent volem dir, ja és la construcció de rotondes. Sí, les faran. Les faran. Les faran, Carme, però t'asseguro que en faran 11. 11. I el que no estem disposats és que nosaltres, que econòmicament, socialment, no tenim el mateix desenvolupament que altres llocs de Catalunya, perquè estem a la punteta, no volem que ens deixin a un extrem més extrem del que estem. Si sempre hem sigut la porta sud de Catalunya, la volem tornar a ser i volem que sigui així. La gent quan entra a l'autopista ja no va als bars. Els bars que hi ha a l'autopista són d'una empresa concreta. I caríssims. I caríssims. Tots els negocis que hi ha aquí a la carretera patiran i molt. Perquè òbviament aquí s'han construït gasolineres per donar servei. S'han construït restaurants per donar de menjar a la gent que passava. S'han ficat tallers per si un vehicle s'espatllava. Però també s'han ficat molts de negocis perquè estaven ben comunicats. Entre cometes, claro. Si això s'acaba, possiblement en poc temps veureu gasolineres que tanquen, restaurants que tanquen, tallers que tanquen i molts negocis que estan aquí que no tancaran però se desplaçaran de lloc i s'aniran a llocs on estaran ben comunicats. I aquests llocs que estan ben comunicats seran els accessos a l'autopista. Però quina casualitat, aquí a la comarca de Montsià no tenim cap accés a l'autopista. Hòstia, quina casualitat. I per això anem a lluitar. Anem a lluitar a partir d'ara perquè les rotondes no se construïsquen. Anem a lluitar per aquests senyors que falten 80 dies perquè ells tinguin l'autopista gratuïta, perquè una vegada la tinguin ells, els que van detrás serem nosaltres. I 15 mesos passen de pressa. I que mos ho diguin altres que portem 3 anys tallant la carretera aquí. També demanem un tercer carril a l'AP7. Perquè, hòstia, estem al sud, mos han destrossat 3 dels 40, però no tenen collons d'empalmar l'AP7, lo tros que fa falta un tercer carril. Perquè com per aquí sabeu que passen tots, allà a la mà de Déu. Avui han inaugurat una línia 10 de metro a Barcelona. Hòstia, doncs que vinguin i inauguren una cosa per aquí baix, que per cert, no van tindre ni collons de vindre a inaugurar les rotondes que van fer aquí, perquè tots no tenen ni dignitat. Nosaltres anem en aquesta gent, anem a treballar d'aquella manera per intentar evitar que no se facin les rotondes, per intentar que aquesta carretera no me la destrossin en una doble contínua, perquè no me la baixen de velocitat. I anem a intentar perquè el dia este, en 15 mesos, tinguéssim l'AP7. I una vegada la tinguéssim lliure i gratuïta,
que eliminen los peatges de l'autopista. Però el que diuen, aquí a Catalunya, esta setmana ho ha tornat a publicar la Generalitat de Catalunya, no tenen cap interès que aquesta carretera sigui autopista. Volen aplicar-nos un impost de per vida que es diu vinyeta. Penseu una cosa, els cotxes és els llocs que més impostos s'apliquen. Al comprar-te el cotxe, pagues. Lo Franco Fàbrica, bon, recordeu que antes ficava FF, impost de circulació, matriculació, després la gasolina, tots són impostos, són perquè el cotxe tot cola. I nosaltres diem que ja n'hi ha prou. Si aquests diners s'invertissin per carreteres, que les facin dignament i que no ens destrossin a 340, però sobretot ara és l'objectiu. 480 dies, 15 mesos, aconseguir la peça gratuïta. Quan la gent... Un crac. Un crac. Quan la gent ens agafa i ens diu, escolta, però és que vosaltres esteu en contra de l'A7? No, no és que estem en contra de l'A7. Volem recuperar l'A7. Els que tindran anys com jo se'n recordaran que l'AP7 seria A7. On recordeu? La volem recuperar. Li van ficar una P de pagament. Esta P és la que volem llevar. Esta P és la que sobra a tots. I quan li llevarem la P de pagament, tenim l'A7 construïda ja en un tercer carril que és supernecessari. Quan dos camions s'adelanten, hi ha 3 quilòmetres de cola. Quan se n'adelanten a dos, quants n'hi ha? No se'n donen compte que no volem només, volem seguretat, volem inversió al territori, però inversions dignes i correctes. I és el que no s'ha fet aquí. Tot Déu s'està ficant medalles. I nosaltres ho diem. Aquí no ens podem posar cap medalla perquè tenim moltes creus. Moltes creus que recordar. I això no es pot celebrar. No es pot celebrar res, perquè cada dia que passa ens fiquem en perill tots. Per tant, estos 15 mesos que es fiquen tots a una per aconseguir-la realment com la necessitem, gratuïta. I que sobretot no aconseguirem mai que vagin units. Però no vos equivoquésseu, units tots ho estan per interessos econòmics. Si qui de dalt mana, que és lo diner, nos ho diu, demà se fa això, tots traguen. Vale? O sigui, ara venen campanyes electorals i mos enganyaran a tots. No hi ha cap alcalde que dirà que vol una rotonda, menys dos. Però justament, però esta sí o allà no. Tot això es queda bé, perquè venen eleccions i tenen temor que els passi que factura. La factura, nosaltres no direm a qui tenen que votar. La gent és prou gran per a votar qui vulgui. Nosaltres aquí no som cap partit polític. Nosaltres aquí l'únic que demanem són unes vies dignes, que molt es mereixem. Ens volen fer creure que la taxa de la vinyeta és la salvació. Vull explicar-vos en un moment què és la vinyeta, perquè vosaltres porteu 3 anys i la gent no ho sap. Ahí ha estat quasi mitja hora per explicar-li a una persona molt preparada. I quan hagi acabat, dic, no ho sé. Vale, vos ho explico. La paraula vinyeta és una taxa que es vol imposar per poder circular per autopistes i autovies de tot el país. Quan dic de tot el país, vos estic dient des de Catalunya. Vale? Això se basa que la Comunitat Europea te dona possibilitats per a que tu, com a governant, facis diners. A Alemanya van agafar i li van dir que si voleu ficar una taxa per tindre televisions a casa, fareu diners. Alemanya la va posar. Aquí a Espanya, com us ho interessava, que la gent mirés la tele, mirés Sálvame Deluxe i totes aquestes tonteries, a Espanya no es paga per tindre teles. I arribarà, també, Sira. Però els ho va bé que estiguessin distrets. Què passa? Europa te dona, però tu tries el que veus que és correcte. Europa va i diu, hi ha un model de fer pagar una taxa per circular camions, per no sé quantos... Hi ha moltes formes de replegar diners per mantenir la carretera. Una és
quan surt del litro de la gasolina i del gasoil. Bueno, heu donat compte que és molt car aquí, veritat? Pues perquè van agregats uns impostos. Entre estos impostos, lo de manteniment de carreteres. Hi ha coses que la gent no sap. Dels nostres impostos, del que nosaltres paguem, se mantenen les carreteres. Però paguem les nostres carreteres, les de Madrid, les d'Andalusia, les de tot. El govern nostre va i diu, fem una taxa i nosaltres mos autogovernarem les carreteres. Claro, hi ha un petit problema. Les carreteres, les autopistes de proximitat de Barcelona acaben la concessió el 2039, el 2037. Que això està molt lluny? I aquestes carreteres mos costen més de 180 milions d'euros cada any, que els paguem entre tots. I llavors van i els ho diuen, no siguéssiu tontos, mos doneu totes les carreteres a nosaltres, nosaltres ficarem un preu, i llavors, en vez de pagar, vos donarem alguna cosa de diners. I els destinarem a què? A l'educació, al transport públic, al que sigui, que queda bé. Eh? Quina és aquesta excusa? Hi ha una teoria que a mi m'ho van dir. Diu, això és vendre la casa i anar-te'n de lloguer. On recordeu, tenim unes propietats i el que volen és que les cediguéssim para que molest gestionen i nosaltres pagant una miqueta, una miqueta. Aquestes empreses que estan guanyant burrades se conformaran en una miqueta? Pues bueno, la teoria d'ells és que la AP7 feia falta perquè és l'artèria que creu a tota Catalunya. Sense aquesta artèria, les altres minudetes no tenen valor. Per tant, això era necessari, la AP7. La vinyeta només és una taxa anual que si tens l'hoteletac no farà falta que te'l tragues i si no, aniràs, compraràs una pegatina, la ficaràs al cotxe i llevaran les barreres, que queda molt bé. Fora barreres! Que bonic queda, eh? Fora barreres perquè mos fiquen una càmera. I una càmera que et detecta. I si no complixes, 500 euros. Que bonic cada vegada que passigues, eh? Per lo tant, és afant recaudatori. És afant de fer diners. Si recuperar un tram d'autopista no es podia fer perquè valia molts de diners, vosaltres vos creureu que recuperaran totes les concessions que hi ha a Catalunya? Ràpid, 400 quilòmetres d'autopista té Espanya aquí al nostre territori. La via principal és esta. Hospitalet, Alacant, s'acaba d'aquí 15 mesos. I ha dit que és gratis. D'Hospitalet fins a la Jonquera, el 2022, el dia 1, està aquí. Quan nosaltres tinguéssim tot això, ja ho han pagat prou. Tenim mobilitat i tenim possibilitats de que vinguin aquí i nosaltres anar allà. Per tant, aquesta taxa que es vol aplicar, com que és una gran oferta, és la nostra sentència. La nostra sentència de pagar sempre per circular. Nosaltres, aquesta hipoteca l'han pagat. L'heu pagat tots. Jo no vull que mes fills ni mes netes continuen pagant tota la vida per seus mals gestors. Perquè han sigut un mal gestors i no han sabut administrar bé els diners. I sabeu el que volen? Ho volen fàcil. Les comunitats de veïns no fa falta que tinguin una administradora, però és més fàcil que mos ho portin. Sí senyor, mos hem tornat tan còmodes que és així. Per què? Perquè què fàcil és traure els diners. I nosaltres traguem. Mos ho vendran com que és la millor opció que hi ha. Vos diran que és perquè contaminéssim menys. Podem demostrar que no. És una taxa, és un impost que mos se vol aplicar i es vol aplicar quan s'acabarà l'AP7. Per això ningú ho nombra. Per això no interessa a cap partit. I per això s'han amagat molts de projectes en estabilitat. Disculpes, i vos ho diré. A Madrid mos roben i a Catalunya mos foten. Sí. Només dir-vos una cosa. L'important sou vosaltres. Que no vos enganye ningú. Els nostres diners han pagat massa coses. I la pregunta és, quan se farà la vinyeta aquí, dels nostres impostos continuarem pagant les carreteres de tots els puestos? Sí. I els altres per què no paguen els nostres? Perquè nosaltres hem pagat tota la d'ells. Nosaltres no. La setmana que ve on anem a les cases? A les 7 de la tarda. A les 7. A les 7 de la tarda.
tres quarts d'hora allí. Gràcies a totes i a tots, i això continua.